Aquest passat diumenge, 20 de setembre, el Club Excursionista Teià va celebrar la seva 8ª caminada popular que no para de créixer en nombre de participants any rere any. Els 750 muntanyencs, dels quals 200 van ser nens de 10 a 12 anys, van recórrer 11 quilòmetres pel parc de la Serralada del Litoral per acabar la caminada amb un esmorzar popular i una entrega de samarretes a la plaça de la Vila. La caminada, que no té caire competitiu, és una activitat organitzada pel Club Excursionista amb el propòsit de donar a conèixer l'entorn del poble i proporcionar una activitat esportiva i un dia de festa als habitants de Teià. Des del club volen donar les gràcies especialment a tots els sponsors que han fet i fan possible cada any aquesta caminada popular. El Club Excursionista Teià va néixer l'any 1993, quan un grup d'amics del poble va organitzar una excursió cap al Puigmal. Des de llavors no han parat d'organitzar com a mínim una excursió al mes i ja són més de 150 els socis que practiquen senderisme, alta muntanya, escalada i BTT. Els més agosarats participen a marxes de resistència i curses de muntanya que organitza la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que recentment han deixat el club en un excel·lent lloc. El Club Excursionista Teià no es limita a organitzar esdeveniments esportius. Des del 2006, any en què es va crear la Comissió de Cultura, s'han vingut organitzant activitats de caire més tranquil, com ara concerts, anades de teatre o conferències. Actualment estan treballant amb l'Ajuntament de Teià per tal d'aconseguir la cessió d'un local on situar la seva seu social per poder seguir fomentant totes aquestes activitats i la seva passió per la natura.